Bones, som Arnau, Maria, Marta i Mateo i anem a parlar sobre Emília Matallana. Fa un temps vam buscar informació sobre ella i la veritat és que ens va sorprendre molt totes les coses que ha fet i hasta on ha arribat. També ens va sorprendre que poguera compaginar la seva vida professional amb la seva vida personal, tinguent una filla i sent fallera i fent projectes d'investigació i tantes coses. Per a nosaltres, Emília Matallana és un exemple a seguir i es dona a entendre de totes les coses que podem arribar a fer y fins a on podem arribar nosaltres. Emilia, mira lo que he encontrado. ¡Hala! ¡Qué guay! Emília, des de ben xicoteta, mostrava interès per la biologia, influenciada per el seu germà. Com hem vist en les unitats anteriors, les proteïnes són compostos orgànics fets d'aminoàcids que estan units per enllaços peptídics. Teniu algun dubte? Així tenim a Emília Matallana, en classes de la universitat on va estudiar la carrera de Biologia, on sobretot es va especialitzar en bioquímica. Després d'haver-se llicenciat en aquesta carrera, va entrar en el Departament de Bioquímica i Biologia Molecular de la Universitat de València, on va realitzar la tesi doctoral. Després va iniciar una estància postdoctoral en un laboratori de la Universitat de Pennsilvània. Així vegem com Emília ha treballat en diversos projectes en laboratoris. Actualment està treballant en un grup d'investigació de biologia molecular de llevadures en el Departament de Bioquímica i Biologia Molecular. Posteriorment, va obtindre la plaça com a professora titular en la Universitat de València i, més tard, la de catedràtica. Emília Matallana Redondo va obtindre molts premis. Premi de l'excel·lència docent. Segon lloc en els Premis Motivem. Premi extraordinari de doctorat.